Bé, la cursa d'enguany de Matadepera ha estat un èxit, jo diria que seguint la tònica dels últims anys. Els guanyadors han sigut corredors reconeguts dintre el panorama esportiu atlètic català i la connotació solidària, doncs, evidentment, doncs, ha sigut una participació de tots els corredors aportant una quantitat de la inscripció, una part de la inscripció, per Càritas Matadepera. Des de ja fa dos anys la cursa és solidària i fem una aportació de les inscripcions a Càritas Matadepera. Ens han fet entrega del taló nominatiu a Càritas pel que tocava per les inscripcions, uns 700 euros, i nosaltres també hem volgut reconèixer l'Associació Esportiva Mitja Marató Terrassa la col·laboració fins i entrega d'un obsequi amb reconeixement i agraïment a la seva magnífica aportació en aquesta cursa. Tenim una sort aquí a Matadepera, que és que durant l'any normal, diguéssim, i els mesos normals, hi ha una bona relació de la gent del poble amb Càritas. És generosa. El que passa és que hi ha alguns mesos en què la cosa decau i llavors necessitem, doncs, fer unes accions més fortes per tindre més material. I aquest taló, per exemple, que ens han donat en aquest moment de 700 euros, des de l'Ogon s'ajudarà molt precisament aquest mes per comprar alimentació, perquè la veritat és que en aquests moments estem una mica fluxos de material. Nosaltres com a organització estem molt contents. Penso, doncs, que cada any millorarem les coses, és evident, però nosaltres sempre apliquem la teoria sin prises però sin pauses. Vol dir, doncs, que s'ha posat una base molt sòlida gràcies a persones de Matadepera, gràcies al propi ajuntament, doncs, que ens dona la total cobertura, gràcies als empleats municipals, perquè ells ens ajuden també al muntatge i desmuntatge de la infraestructura, gràcies a molta gent, i gràcies, doncs, evident, als meus companys de l'entitat, doncs, que sense ells difícilment ho podríem fer, i una part molt important, els voluntaris, que han desplegat una tasca molt, molt important en benefici de la cursa. És una cursa ja molt consolidada, que en el seu dia fa 3 o 4 anys es va canviar en el dissabte propi de Festa Major. Abans es feia el dissabte posterior, i li dona un colorido i ha guanyat en bellesa i en participació d'una forma extraordinària. Aquí a Matadepera no són els volums que, per exemple, poden tindre a Terrassa, ni moltíssim menys, però estem parlant de les puntes de 17-18 famílies, i en aquests moments, perquè estem, perquè ara ha baixat una mica el tema, amb unes 10-11 famílies. Procurem ser molt generosos amb el tema del material que se'ls dona, i clar, això el que fa és que moltes vegades, sobretot en aquests mesos, com he dit abans, ens trobem fluxos de material.